perquè en tindrem i perquè ens les guanyarem. No sé quants de temps, no sé quan ens tornarem a veure, amics i amigues, però passi el que passi, passi el que passi, que quan ens tornem a veure puguem tornar a cridar junts, ben forts, el crit amb què ara jo acabaré el meu discurs. Visca Catalunya lliure! Gràcies. Dels nostres voluntaris. A continuació, acompanyarem el molt honorable president Puigdemont al Parlament. Per fer-ho, seguiu les instruccions dels nostres voluntaris. Demanem la vostra col·laboració per crear un passadís per permetre acompanyar el president.